Hola, companys i companyes. Anem a començar a explicar un poc com funciona el Mestre a Casa en 10 xicotets vídeos. El primer és com entrar. Anem a anar a internet. En una pestanya ficarem Mestre a Casa i Mestre a Casa Inicio, accés a l'àrea personal. En l'accés a l'àrea personal, cadascú tindrà un nom d'usuari i una contrasenya. Doncs fiquem aquesta contrasenya i entrar. Una vegada dins, cadascú tindrà la pàgina que siga. Val? Normalment, si anem a la pàgina del col·le, en la pàgina del col·le ja veurem com molts de vosaltres ja així en blogs apareixen els blogs que estan actius. Per exemple, el de Sole, el de Pepa, que ja s'han donat d'alta, se donaren d'alta el dia 18, i després els altres que estan actius, el d'Esther, Bea, Beatriz, Paco i Pilar. Val? Aleshores, així aniran eixint les actualitzacions que feu. Val? Aleshores, una vegada dins del blog personal de Mestre a Casa, tenim així el menú. Val? El menú, inici, el meu compte, per a anar-se'n, distribució de pàgina, administrar les pàgines, els meus espais web. Val? El que més ens importa així és el de afig aplicació. Val? L'afig aplicació serà per a poder ficar aplicacions dins del blog. Normalment, per defecte, si mirem, per exemple, alguns que s'han fet ara, per exemple, el de Sole, està el primer, apareix el blog directament. Val? El blog és molt fàcil perquè directament, ara veureu, jo així no puc fer res, no puc editar, perquè és el de Sole, però quan vegeu el meu, veureu com puc editar aquest blog per anar ficant coses. Val? Val. Aleshores veu així, en el blog, afig entrada al blog. Val? Afig entrada al blog i això funciona com un Word normal. Val? Per exemple, el títol. Per exemple, podem ficar els deures que estem ficant ara des de casa, no? Els deures online. I això com un Word. Val? L'estil, el format, el tipus de lletra que volem, la mida que volem, si volem ficar-li color, si volem ficar-li un marc, negreta, cursiva, subratllat, tatxat, etc. Això centrat al mig, centrat justificat, alinear a l'esquerra, alinear a la dreta. Val? Tot això més o menys és igual. Talla, còpia, apega, enganxa. Val? Això tornar arrere, desfer. Val? Aleshores, d'ací, si jo escric, directament vaig fent el que jo. Els deures seran... Val? D'ací, què podem fer? Podem ficar fotos, podem ficar enllaços, val? I més que res, això seria el més important. Si jo vull ficar un enllaç, me'n vaig a una pàgina web. Jo, per exemple, així he guardat un vídeo de YouTube, val? El copie i el fique així, el pegue, i quan jo guarde esta part del blog, el blog directament ho publicarà. Veieu? Val?